les beques SOS han permès al meu projecte existir, perquè era tan sols una idea, no teníem cap mena de finançament ni cap mena de suport de cap entitat, i llavors el que ens ha permès és poder realitzar-ho i confiar i apostar en la proposta. 24/7 és un projecte de creació artística col·laborativa amb joves que estan entre els 16 i els 30 anys, i el que fèiem és, en l'espai públic i a través de les danses urbanes, fer una creació artística sobre com han viscut i com estan vivint l'actual pandèmia, enfront sobretot d'aquest estigma que es va generar durant el confinament sobre que les joves eren les principals causants de la transmissió del virus. Per nosaltres, en aquest cas, ha estat molt rellevant el suport econòmic, principalment pel fet de que ens obria la porta a començar a desenvolupar el projecte, no? Poder posar un punt d'inici. Ens ha permès també connectar amb els entorns dels participants i amb el territori, poder fer aliances amb altres entitats de gestió comunitària que treballaven en la mateixa línia, i crec que, sense dubte, ha connectat amb nosaltres amb la idea de que l'art és transformador i que l'aposta per l'art suposa un canvi real en la societat. Crec que calen més programes com les beques SOS Cultura, perquè al final les creadores puguem desenvolupar les nostres idees, i sobretot que apostin i recolzin per persones que al final estem en l'atenció directa amb els col·lectius i que per tant necessitem aquest suport. Thank you.